seguim amb el Maragall, però Maragall prosa, que té una producció també molt excessiva. Llegiré un fragment d'Elogi a la paraula, que és el discurs que va donar quan va prendre possessió de l'Ateneu, com a president de l'Ateneu, el 1903. Jo crec que la paraula és la cosa més meravellosa d'aquest món, perquè ella s'abraça i es confonen tota la meravella cultural i tota la meravella espiritual de la naturalesa. Com? Sentireu la remor del vent i el soroll de l'aigua i l'aixordiment del tro, deixant en vostre esperit una gran vaguetat de sentiment. I n'hi haurà prou amb que un nin menut que es fa sentir només de molt a prop diga suaument «mare», perquè, oh meravella, tot el món espiritual vibri vivament en el fons de les vostres entranyes. Un subtil moviment de l'aire us fa present la immensa varietat del món i alça en vosaltres el fort pressentiment de l'infinit desconegut. Oh, quina cosa més sagrada, diu Sant Joan. En el principi era la paraula, i la paraula estava en Déu, i diu que per ella foren fetes totes les coses, i que la paraula es feu carn i habità en nosaltres. Quin abisme de llum, Déu meu! Amb quin sant amor, doncs, no hauríem de parlar? Havent-hi en la paraula tot el misteri, tota la llum del món, hauríem de parlar com encantats, com enlluernats, perquè no hi ha mot, per ínfima cosa que ens representa, que no hagi nascut en una llum d'inspiració, que no reflecteixi quelcom de la llum infinita que infantà el món. Com podem parlar fredament i amb tanta abundància? Per això ens escoltem els uns als altres comunament amb tanta indiferència, perquè l'habitud del massa parlar i del massa sentir ens enterboleix el sentiment de la santetat de la paraula. Hauríem de parlar molt menys i sols per un fort anhel d'expressió. Quan l'esperit s'estremeix de plenitud i les paraules brollen com les flors de la primavera, una a una, i no pas en totes les branques, sinó com a sort d'una sola branca. Quan una branca ja no pot més de la primavera que té dintre, entre les fulles abundants brolla una flor com a expressió meravellosa. No veieu amb la plenitud de les plantes l'admiració d'haver florit? Així amb nosaltres, com brolla amb nosaltres, amb els nostres llavis, la paraula vertadera. Molt bé. També conté una exposició de la seva teoria poètica, amb aquest discurs. Companyes, companys, bona tarda meridiana. Hòstia, no. Cap llibre.